Després de 7 mesos d'arrest, una sota del Real i 6 a la presó francesa de l'illa, David Oliveres ha pogut tornar a casa. El màxim responsable de l'equip Epsilon va ser detingut el 22 de febrer, poc després que la policia trobés gairebé una tona i mitja de cocaïna en un dels seus camions a Le Havre. La justícia francesa, per mitjà d'una euroordre, el va traslladar a l'illa, on ha estat incomunicat fins al mes de maig. La insistència dels seus advocats per alliberar Oliveres, ja que el seu arrest es basa en indicis i no en proves concloents, va permetre celebrar una vista amb el jutge el dia 5 de setembre. A mitjans de mes, el magistrat va dictar la llibertat condicional sense fiança a l'espera de judici. Oliveres s'haurà de presentar cada divendres a Perpinyà. José Luis Criado, amic i company de viatge del pilot, explica que si l'empresonament s'hagués donat a Espanya, el cas es podria haver allargat fins a 2 anys. Conscient de la gravetat del delicte, Criado creu que Oliveres no es planteja denunciar el que li ha passat sempre que es declari innocent. Creo que lo primero que tenemos que hacer es ser muy respetuosos con la justicia. Es decir, de lo que no cabe duda es que había una tonelada y media en un camión que transportaban dos chicos que eran gente nuestra y que este camión era propiedad de Epsilon, del cual el director, propietario, etcétera, factotum es David Oliveres. Tot i que Oliveres no pot viatjar a l'estranger, ajuda els seus companys en els preparatius pel proper Dakar. L'equip Epsilon tindrà, doncs, representació al rally. Una hora con David, creo que un par de camiones o tres podrán ir, el equipo Epsilon pues continuará su camino, que es el que nunca tenía que haber abandonado, a pesar de estas circunstancias tan duras y tan adversas. Hay una cosa también que se hace, decir que lo que no te mata te hace más fuerte, y no nos han matado. Criado destaca la capacitat camaleònica del cardedeuenc, que ha sabut sobreposar-se a l'adversitat.